have a very special guest, again from Catalonia, Núria Martínez Vernis. You're an artistically, bon dia, bona tarda, què tal? Bona tarda, gegant. Sí. Molt bé, doncs parlem primer una mica català, anglès i ja anirem fent per tothom, perquè tinc moltes ganes de sentir les teves respostes i estem molt contents que estàs amb nosaltres avui. You're an artistically very versatile, prize-winning poet and writer with 3 published books, one of them also transformed into a music record by Nacho Lopez and Jack Arcataga, if I pronounce it correctly. You perform with musicians, performers, you do poetry improvisation, you're part of a group of poetry improvisation, and you also work with dancers. So very amazing, very interesting. The way you combine poetry text with action on stage is part of an artistic movement that actually started after the Spanish dictatorship in Catalonia, and it's quite unique. Maybe you can give us a quick overview of this movement. 1 second, just explaining that Núria will probably also answer in Catalan, but don't worry, I will give a short summary afterwards in English. Vale, fem la primera pregunta. Molt bé, doncs mira, nosaltres tenim la sensació de que ja fa uns quants anys, els anys 90 sobretot, o 80s, 90s, en què hi havia moltes persones com en Joan Vinuesa o l'Enric Casasses o el Lizano o la Meritxell Sales, el Jordi Pope, tot de persones que estaven fent uns recitals que potser eren 20 poetes amb 19 persones de públic, perquè hi havia un poeta que recitava i els altres estaven de públic. Amb aquesta tradició, diguem, d'haver recitat doncs, en bars o a les presons o a on fos, crec que es va forjar una mica de manera de que els poetes que volguessin doncs, podrien probablement mostrar allò que feien recitant-ho, però no de la manera més clàssica que ens havíem imaginat tots. I vaja, jo tinc la sensació de que la idea del fer i el dir, tot i que són 2 oficis diferents, perquè un és la poesia, que una escriu molt tranquil·lament i sola a casa, i després l'altra cosa, que és en públic, que tu manifestes aquella altra cosa, que és un altre ofici, que probablement és molt més escènic i teatral, doncs tinc la sensació que qui vol, la poeta que vol, doncs l'incorpora, i qui no, però que aquí a Catalunya és molt ric. Mm-hmm. Okay, so basically Núria is explaining us that she has the feeling that since the 1980s, 1990s, there is this movement of Catalan artists that started in small groups, poets, who got together. She explained, for example, there was a meeting of 15 poets, and then there were 4 people from the audience, so 19 people. So very small groups, but it was a possibility for poets to get out of the traditional format and to present their poetry in a different way and to share it directly. So it's more kind of an action. And she describes it as an expression which is fet i dit, so which she also would distinguish almost in 2 different professions, what these poets are doing. Because fet is when you're at home, you could translate like something done. Is the poetry that you write at home in silence, only alone. And the other thing is the deed is when you go out and you explain, you tell the poem, you bring the words directly, you put them into action. So those are actually for her 2 professions. One is the poet, the classical poet, and the other would be like being on stage, like kind of an actor, is theater, is performance. And this movement, what it does is connect these 2 things. So this is also what she does, and it's a movement that is quite unique and very inspiring, and it's not a way of classic poetry, so it's very interesting as well and inspiring for other poets. You perform in Catalan, and it seems that you take apart the language in micro elements and words. Mm-hmm. What does this provoke in your poetry, and how would you characterize the Catalan language from an artistic point of view? Va, doncs mira, en un primer moment jo crec que quan algú comença a escriure, doncs es pensa a veure què dirà i s'obsessiona amb allò que ha de dir. Però de cop i volta es troba que
la mateixa frase que ja és una partícula en si mateixa, doncs comences a jugar doncs, de frase en frase. I de cop i volta també te n'adones que comences a jugar de paraula en paraula. I el fet de jugar en paraula també te n'adones que hi ha un micro o un nanollenguatge en cada una de les paraules. I és diferent en tots els idiomes i es pot jugar com qui vulgui. I llavors pensava, doncs, un exemple molt ràpid primer deia ayuntamiento, per exemple, no? La paraula ayuntamiento, doncs tens allà ayuntamiento, ayuntamiento. I en canvi en català diries ajuntament, ajuntament. Unes ayuntan mentiras i d'altres ayuntan les mentes, pensantes. Doncs, encara que siguin aquestes tonteries, penses, ostres, que curiós, perquè d'aquestes n'hi ha moltes. Mira, avui que som Sant Jordi, jo sempre he pensat, cada vegada que veig un Jordi penso amb jo, ordi, i tu, llúpol, perquè és com que és la combinació de la cervesa, el jo ordi, jo llúpol, i amb això es fa una cervesa, i és el dia de Sant Jordi. Vull dir que tot el que és jugar amb paraules, i fins i tot amb tots els noms que tenen en si mateixos trossos de coses interessants, ja m'embogeix, és pura màgia. De fet, no sé, el Brossa o qualsevol altre autor o el mateix Vinyoli també jugava moltíssim amb aquests conceptes tan petitons, tan petitons, tan petitons, que és una sola paraula. I aquestes paraules, com que t'obsessionen, i fins que no les treus, no, fins que no allò, les vius amb gust, no les acabes de treure del tot, doncs no en tens unes altres. I a mi m'agrada, n'hi ha moltes, fins i tot només pensar en el que vol dir comú, el comú, allò comú, i la comuna. Allò comú és allò que ens pertany. Allò comú també és allò vulgar. Allò vulgar és allò del subjecte, entens? I la comuna és la comuna de París, és un ajuntament. I, ostres, el llenguatge te crea un enigma molt preciós. I per tant, mira, perquè és la meva llengua materna i aquesta és la que estimo i aquesta és la meva obsessió. Però les paraules m'obsessionen, no només les idees. Okay. Yeah, she finished with a very nice sentence saying she's obsessed with the words, and not only with the ideas in her in her poetry. I will try to explain a little bit what she said, which will be difficult because it's a very particular example of Catalan language. But the interesting, what I can transmit is that in the first moment when you write, you start writing and you think the ideas, but then you start thinking in the phrases, you start thinking in the words, and you start looking at the different units and every time smaller units, and then you start playing with them. And you can do that in different languages, and it's different in different languages, and that's also very exciting if you do it in your own language. And she puts an example. For example, if you really think about what actually words mean when you take them apart in their elements. And so she puts an example of ayuntamiento, which are two different elements, as if you say ajuntament in Catalan, also has to do with the melody of the word, as you can tell, ayuntamiento and ajuntament. And also she puts an example saying that, okay, today is Sant George, so that would be Sant Jordi in Catalan, and she takes apart the word Jordi. I have to say, I don't know what is lupol now in English, but I think it could be yeast in English. So she's saying, okay, this is something like if you take apart Jordi and then you have or the, that would be something to make beer. So if you take apart words, it can give you many creative ideas, and she's really obsessed with it. She really loves that. And of course, she loves Catalan because it's her mother language and also allows her to do pure magic. She says it's pure magic to look into these small details of language, and it's an enigma, and you can tell that she is very passionate about this part, and we will be able to observe this also later in her video, where you can also see that there is like a music, a melody in the words when she pronounces them, when she explains them. Okay, and we get to the last question. You have brought perspective of cultural and artistic movements in Catalonia. How important is it to you to write and perform in Catalan language, Nuria? Hello, did we lose Nuria?
Oh, okay. Okay. Okay, no problem. Okay, so we improvise and we just go to the video that we recorded, and she presents us different poems in this video. It's Didi, Amor Ceros, and Fora Tacta, which could be translated like loss of touch or don't touch, a coronavirus poem. So we're very much looking forward to our video. You're going to see again the introduction card, and there you also have much more information on Nuria Martinez Vernis. Dir amant animal, sense cap esbós humà. I dir gasela, dir cigunya, dir papallona i accedir al món que acordi dir les lliçons diàries. Dibuixos, dibuixos, i acudir a l'adiament brillant dissenyat pel sobreviure dient dels animals aerodinàmics, amics del pensament agafadís, l'arma per no acovardir amb el doble fil de l'agre dir-me Didi. Sigues afuadissa, que has decidit que cap aixafadís no t'enganxi afrodisia. I així, antecedir la nudínia de l'ésser diamantat, plata sense peixera, que té els ardits per sentir la imaginació i fer l'ocell volar Didi. O fer l'armadillo quan s'amagui l'atordiment de dir sí que és rodol de l'inaudible no. Didàctica dirigida per la cabra, difusió del moviment de la libèl·lula, formiga batatissa. Qui t'explica, Didi, si no tu, bellugaire de mentides cates dures per no cedir a la bordissalla i tota la seva clamadissa? No claudiquis, càndida Didi, criatura deixondida dels atributs animals cardinals per condir el pensament conreat, contractir-lo, cordial però salvatge, sense covardia. Predicrit, creació custòdia i la dedicació decidida d'animalitzar, deixondida Didi. Amor serós. La part aquosa de la sang i altres líquids animals que resta després de la coagulació es consolida en un ésser ample, que en les seves accions i maneres de procedir dona importància a les coses, com que la música i la rumorologia són amiquíssimes, com que la barba és un pont de teletransportació i el bigoti un gra, i cal menys pústula perquè ells no hi tenen res a veure. Particularment, crec que es tracta d'embellir en el moviment incessant d'allò que es mou en una direcció concreta, que és alhora l'espasseïment o liquiditat de tot individu, gat o rata, sense excepció. L'expulsió que actua tranquil·la amb aquesta parcel·la de seguretat massiva teu no ho és mai, es mostra indiferent. I és que la indiferència és un grau. És per la interpretació, no lleugera ni voluble, que són cadenats, són les ramificacions de la pensa, la menta i la parla que és adscrit al paper que se li ha atorgat. La gratuïtat hi té molt poc a veure, però sí la voluntat del desbordament, que és, per exemple, un crit. Amb tot, o res, és que jo no voldria proposar una jocositat o una frivolitat en aquesta dissolució. És el transport fluid. I és clar que obre amb reflexió o coneixement, no pas a la lleugera, ni per riure-se'n, tampoc tractant d'enredar. Líquid, líquides, amics, a mitges del poble cartró, tant per cent em sembla radical. El cel obert proporciona l'escalada. La classificació no diu res i en aquell cantó fa florida o podridura com la història que volent-ho molt m'està costant d'explicar.
És seriosa, la causa, i és un misteri el fangar. Cada ésser descabell, obtura i obvia la incertesa del diagnòstic que és totalment rodó. L'extremitat fa cas del curs fins al dit i el més enllà, de manera conscient, esclar. I s'instal·la una cançó en una mucosa i a la hipòfisi. M'he deixat endur, sí, portal. I és tan seriós el conducte estret com l'ordre fantàstic dels esdeveniments, que en l'exocervell de cada vila, poble, urb es vol sòlid. Curt és el moviment, però significatiu en una dedicació. I és per amor, continuïtat, per ferum, allò que aglota el mar. Una colla d'emigrats, carn de bullir l'olla. Pedrolo, amb un cagarro tu hi esmorzes. M'importa poc si s'exporta gent. Som tan a prop d'un ull sec com no sec. I és així que casa i cosa fan la causa i cansa. És la gota que fa empal·lidir tot jo convenció dramàtica. L'isme és comestible, digerible i execrable. La saturació que absorta humanitat i relativitza la frase «La maté porque era perro», «La maté porque era fúcsia». És tan bèstia el formol com els líquids del revelat fotogràfic. Fixació, caixeta, petja, d'una gravidesa. Actual. Fora tacte. D'animal a animal, te dic pocs valors i molta minusvàlua. Un bon toll de por i un gran llot pels consentiments de xiclet o de pasta fullada. Que la tos del monstre de l'ordre alimentari, tan bon punt entra d'embut per la boca, asseca l'expectativa i l'u i deriva en asfalts i xifres. Quan mentir és un glop o una boca plena, trieu i fulleu els números. Mengeu-vos paper i moneda, que és d'un vàter de rics i ample.